other horror film I've seen other than Orphan. És la primera vegada que porto una pel·lícula a Terres Catalanes en un festival. Estic molt orgullós de la pel·lícula i super il·lusionat de poder-la veure amb vosaltres. Espero que disfruteu molt i que tingueu molta por, i si algú vol adoptar després...